Un cop tenim les peces tallades, el que fem és preformar. Bàsicament el que estem és començar a donar-li forma a la peça final. Abans es funyia, el concepte de funyir, que era com donar-li moltíssima força a les peces. Nosaltres ens agrada treballar una mica més suau en general. Segurament hi haurà forners i forneres que treballen amb dues peces alhora i seran més ràpids, però a nosaltres el que ens agrada és que la peça estigui a l'exposició, que estigui perfecta. I això ho aconseguim treballant suau, perquè la peça no agafi una tensió que després s'acaba traspassant a la fermentació i al forn, i per això ens agrada treballar suau, amb temps i carinyo.